us proposem una activitat molt dolça i és elaborar croissants de xocolata. És una activitat que als vostres fills i filles els agradarà molt perquè el resultat és exquisit, però a més és una activitat que s'ho passaran molt bé perquè podran manipular els diferents ingredients i així és una forma més d'experimentar. Els ingredients que necessitem per fer la massa són 500 grams de farina de força, 60 grams de sucre, 12 grams de sal, 240 mil·lilitres d'aigua, 25 grams de llevat fresc i 350 grams de mantega. Per fer el farcit de xocolata nosaltres hem fet servir crema de cacau. I llavors, per pintar els croissants abans d'enfornar-los, perquè quedin cruixents i brillants, necessitarem un ou, 2 culleradets de llet, una culleradeta de sucre i mitja de sal. Ara us deixo amb l'Adriana, que us explicarà pas a pas com fer la massa d'aquests croissants tan bons. Hola nens i nenes i famílies! Començarem a fer la nostra pasta de full. Per fer la massa, els ingredients ja us han explicat. Primer agafem la farina i la posem a dins un bol. I afegim una miqueta de sal. I el sucre. Ara hem d'afegir una miqueta d'aigua, que estigui freda, però no l'afegim tota. Guardem una mica i comencem a moure. Mireu que divertit! Ho hem de remenar tot! Bé, mireu. Ara, el que farem és apartar-ho una mica i posar a la nostra taula una mica de farina i agafar la massa. Ara es tracta d'anar movent-la fins que ens quedi una massa uniforme. Fem com una rodoneta i deixem la massa tapada amb un drap i el deixem reposar 10 minuts. Ara destapem la massa i veiem que s'ha inflat una mica, s'ha fet una mica més gran. L'obrim. I agafem el llevat fresc. Fem trossets petits i ho posem a sobre. I ara, amb una miqueta d'aigua, i ho posem a sobre perquè es desfaci. Quan ja està desfet el llevat, el que hem de fer és tancar la massa. Agafem d'una part i tanquem. Agafem de l'altra, tornem a tancar. I ara ho hem de moure. Bé, ja tenim el llevat a dins. Aneu posant tota l'estona farina perquè si no s'enganxa molt la massa. El fem una altra rodoneta, ho deixem i tornem a tapar. I ara ho deixem 15 minuts. Destapem. Uau! Mireu com ha crescut. Ara tornem a posar una miqueta de farina i tornem a moure. Tornem a fer una boleta, tornem a tapar i 15 minuts més. Destapem. Mireu, està supergran la massa. Ja han passat els 15 minuts. Ara, posem una mica de farina.
fresc. I el que farem és estirar-la. L'agafem i la posem a sobre d'una altra taula. I ara la taparem amb paper fil. El paper fil també ha d'anar per dins, perquè si no la massa es resseca. Ara prepararem la mantega. Hem d'agafar un tros de paper de forn i la nostra mantega, que la mantega estava a fora, ja no la teníem a la nevera. Posem més o menys enmig i fem com un sobre, tanquem. Ara, amb un rodet com aquest, hem d'anar aixafant. Tapar, ara ja el tenim ben tancat i ara es tracta d'anar obrint. Bé, ara agafem la nostra mantega i la massa i ho posem tot junt a la nevera, perquè així estaran igual de freds totes dues coses. A la nevera uns 30 minuts. Bé, ja l'hem tret de la nevera. Mireu com ha crescut. Està molt gran. La passem aquí i ara l'obrim una mica. Bé, agafem el rodet. Un cop oberta la massa, el que hem de fer és agafar la nevera, agafar la mantega, que la teníem també a la nevera. I la posem enmig. Ara hem de tancar-ho, fem com un sobre. Tanquem. Ara, amb el rodet, el que hem de fer és fer petits cops perquè la mantega s'estiri per tota la massa. Posem el rodet enmig i amassem cap als costats. I a l'altra meitat igual. Ara agafem la massa i la tanquem. Hem menjat una mica de farina si volem passar. I ara aquesta massa ha d'anar 10 minuts a la nevera. Vale, han passat els 10 minuts i l'hem tret de la nevera. Ara, el que hem de fer és, des d'aquí, des d'enmig, cap enfora, com abans. Hem d'estirar la massa i hem d'estirar la. Un cop estirada com abans, hem de tornar a enrotllar com un sobre i ho tornem a posar 10 minuts a la nevera i després ho hem de tornar a fer una altra vegada. Hola, nens i nenes d'infantil. Ara us explicaré el proper pas. Mireu, hem d'agafar i tallar la pasta de full en triangles.
D'acord? Farem més o menys així. Agafarem la meitat, farem una marca i agafem des d'una punta, anem a aquesta meitat. I ara des d'aquí, des de la meitat també, anem a l'altra punta. Aquest pas l'han de fer els pares, per això, a vosaltres. Molt bé, ara ens ha quedat en forma de triangles. També el tallarem. Molt bé, i ara que ja tenim els triangles tallats, agafarem una cullera i posarem una cullerada de xocolata a cada triangle. L'aigua neteja per fora i per dins, una dutxa ben freda ens desperta als matins. I 4. Vale, un cop ja hem posat la xocolata, només cal que els enrotllem. Els enrotllem i quan els tenim enrotllats, els fiquem a la safata per anar al forn, que hi hem ficat una mica d'oli o de mantega perquè no s'enganxin. Quan els tenim tots a la safata, agafem un ou, el batem i amb un pinzell els pintarem. Un cop hem pintat els croissants amb ou perquè quedin ben dorats, els fiquem a dins del forn a 180 graus durant uns 25 minuts. Mireu, amb la cebada i tots aquests ingredients que veieu aquí, hem fet unes galetes. Estan boníssimes. Bon profit. Hola, hola! Jo us he fet una tortada. Que bona! Mireu, mireu. Amb massa de pasta de forn, una mica de Nutella i llavors ho pinteu una mica d'ou, mireu quins croissants més boníssims que podeu fer.